Os voy a enseñar cómo ser un fucking real valenciano. Si te preguntan si eres de Valencia, no, tú eres de la terreta. No se dice vámonos, se dice mone. Jo no sé si vosaltres sou massa de celebrar l'amor, però en 7 maneres d'estimar. I quina millor manera, jo sense voler barallar-me en la resta, però la llengua... Es pot estimar la llengua? Sí. Es pot estimar amb la llengua? Sí. Em pots regalar flors i xocolata? Perfecte, però a mi em parles en valencià, a mi m'escrius en valencià, a mi em cantes en valencià i em tens enamorat. La mare que va, recollons quin loro. Ay, mare, si ho veu Valencia se caga de por. Es que esto es lo nunca visto. Es que voy a dejar de ver paellas porque me energumeno. ¡Ay! ¡La Virgen mía! Se ha puesto el arroz en el pan. Haveu sentit mai que els de Gandia són uns delicats? O heu sentit mai l'expressió de la delicada de Gandia? Conta la llegenda que una jove doncella de Gandia, un pètal de gessamí, li va caure al cap. Tan delicada era ella que va morir. A veure, un pètal li va caure, però pesava 100 quilos i era de pedra. És la que més ben era delicada, és que li van caure 100 quilos al cap per no matar-la. A veure, plou poc, però per lo poc que plou, plou prou. ¿Cómo hablamos los valencianos? Parte 3. Los valencianos no decimos puedes callarte, los valencianos decimos mut. Los valencianos no decimos eres una máquina. Los valencianos decimos eres un artista, templá. Los valencianos no decimos no te preocupes, yo invito. Los valencianos decimos això pague jo. Que fort, que acabem de descobrir en Netflix que n'hi ha un programa, una hora de chimenea. Ja no saben què fer. Ai, Yolanda, baixa-li volumen, que dona molta calor. Que me querem... Ai, quina calor. I per això estan pagant 10 euros. Para de reírte de mí. Arrête de te moquer de moi. Stop making fun of me. T'abuela quan pixa fa clotet?